Avui Valencians al món vos convida a descobrir la capital dels Països Baixos en el seu dia més especial, el Dia del Rei. El taronja és el color de la família reial holandesa, la Casa d'Orange-Nassau. Això és un autèntic espectacle, això és Amsterdam! Happy King's Day! La millor forma de descobrir esta ciutat és recorrent els seus canals. Prost! Amsterdam és també coneguda com la Venècia del Nord. És la capital dels tulipans i quan arriba la primavera s'inunda de color. Estem en una ciutat cosmopolita, moderna, liberal i multicultural. Ací hi ha 180 nacionalitats registrades. Quina riquea! La primera cosa que van fer els protagonistes d'avui va ser comprar una bicicleta. És imprescindible. Per cert, sabíeu que a l'any s'arrepleguen més de 12.000 dels canals? No ens encanta Amsterdam! Arranca Valencians al món! Amsterdam!